els nens i els al·lots de catequesis, des dels més petitets fins als majors, vos oferirem l'auto sacramental, l'adoració dels Reis. Gràcies. Senyors, atenció, que se va representar el misteri singular de quan han adorat el rei mag al Senyor. Veig clarament que el Messia rei del Judeu ja és nat. Adora en terra postrat aquest gran rei celestial, que és l'etern per igual. Després me posa en camí per mi renar li oferir. Doncs s'ha fet home mortal. Anem, doncs. Molt bé, a pensar.
desaparegut de fet que aquí vam entrar. Tant volta en aquesta ciutat has anat a creix celestial. Aquesta és la capital. Doncs quasi no es pot dubtar. Et lo podeu preguntar i no es pot venir cap mal. Dins de Jerusalem està Herodes de l'emperador. Anem a visitar-lo, que és digne de respectar. Amb respecte i humilitat a son palau anirà. I allà te preguntarem el lloc on vist tornar. I jo només li vull dir respecte al Redentor, que vam fer per adorar-lo 13 dies de camí. Doncs anem directament al palau. El primer que tal volta Herodes té, no vols de tal naixement. Amb respecte i humilitat a son palau anirà. I allà ja preguntarem el lloc on vist tornar. Li direm per començar a parlar l'emperador, que s'estrella el visó del gran naixement que hi ha. Déu als uns senyors tan nobles, qual de mos el seu semblant. Aquest vestit tan brillant a tothom van encantar. Per les ciutats i els pobles, i jo, la fregua les portes, pel seu obsequi i descans. No consisteix en descans, amb el nostre pensament. No és el cercant solament, amb el rei podeu parlar. I si desocupat està, li parlarem clarament. Amb molt de gust aniré a donar tan nou la vista, que és important i precís i digne d'escoltar bé. Aquí estem esperant la seva conversació. De ser un fàcil o no, que jo torno amb un instant. Dons i l'àgis amb accés. Si són de tanta importància, vull anar a visitar-los. Jo desig conèixer-los i Herodes per rebre'ls no hi posarà repugnància. Doncs vés-hi si vols anar, i com més prompte millor. I tu tan preguntador, no em pot donar relació a aquesta gent de cavà? De parlar amb el rei Herodes m'han dit, i només. Però, home, malament aquell que no és innocent, ensenyes a entendre un mot. Jo mai he estat tan sutil d'entendre sense parlar. Ja t'he dit tot el que hi ha, no vaig d'embullar més fil. Perquè t'hagis sabut greu que te demani explicació. Però en cup honro som o no som amic teu? No t'enfadis per això. Vaig front amb aquests senyors. Fins més tard, vaja. Està bo. Si han molt ben arribat, si han de ser tot fallats, aquí som. Tant va fer. Que són un gran potestat. Digue'm, estan allojats, tenen casa parada, aquí trobaran posada amb cassiana estrangers. I volen mercès, molt més, que se'n porta l'oriada. No necessitem, senyor, de ningú allojament. Doncs hem volgut solament per ser casa. I si m'ho van fer, el fill de Déu m'ho anant, això sí, l'estimarem, serà molt ben. Senyor, jo sóc el pare que donaran els ganats per fer-los tirar els blats, per tornar-los de bo. Digue'm, com pot ser haver tan gran naixement i que es pobra la gent que això no n'estigui avisat? No sé, qui no ho ha estat que hagi tingut tant pensament? No ho sé, es patja. Que no s'hagin enganat, no ho volen concedir, perquè no ens pot mentir a qui no s'han caminat. En què no es veig aplegat, som de distintes nacions, a vist de ser en visions del rei que ha anat al camí, i a rendir-li amb bon gust, obsequis i oracions. Com que l'heu presentat, escoltat de les profecies, cada vegada més siren, i no hi porti dificultat, però si fos arribat i el fet de tanta alegria, tot es pot ja sabria una tan gran novetat. Públicament, per tota la ciutat se diu. Nosaltres pensem al través de la vostra avançat. És ben cert que Crist és gran, això se va continuament. Però si dir no es volgués el lloc on hem d'anar per poder-lo trobar, això solament voldríem i nos transportaríem prest per anar-lo a adorar. On puc trobar el fill de Déu? Jo no ho sé. Per l'any del rei, puc fer tal volta allò sabrà? Com no puc respondre, us diré senzillament. Perquè així, més fàcilment, que tot molt bé i quan m'haig pugui anar descansats a la casa que m'hi fent. Doncs digueu-li amb urgència que el rei de l'Orient li supliquen humilitat.
dels homes molt principals, nobles, rics i de gran voluntat, i sobretot molt sabuts. Unes dones que ja alguns amb franquesa m'han parlat perquè vols preguntar el que anaven a cercar. M'han dit que van adorar el rei del rei Carnat. Bé, Jordà, i serà veure com acaba de tenir. Vés, prompte, fes-lo venir. Veurem això que pot ser. Jo estiré molt mal a plor fins que em veig el ben parlat. I sabré qui s'ha enviat a cercar-lo per aquí. Que això m'interessa a mi per conservar el meu regnat. Com va? Com que estiguessis enfadat? Que hi ha res de novedat de que els pobles vulguin ser? No seria res dels pobles que et passin de quietar. Mentre no li faci pa, la seva conducta és noble. I doc, és el que hi ha de nou? Tu no rius ja com solia. Home, t'has anat al Messies i no trobes que això és prou? Vamos, que tu sempre te creus totes les coses estranyes i mentides i patranyes per veritat les tabons. Ara m'acaben de dir que se passegen tres perduts. Digues! Tres homes sabuts? Que jo els he tingut aquí un instant que els he tractat per l'ama del seu intent m'han demostrat ben clarament que són homes il·lustrats. Ells sampen les estrelles, la lluna, el sol i la terra que haurà fam, festa i guerra i que veurem meravelles. Diuen que se'ls hi paregué una estrella singular i que aquí els va guiar a trobar el rei vertader. No posis en dubte que són homes de gran ciència i de gran experiència per anar corrent pel món. De riqueses i caudals, per aquí van ben provits, i a més de sa morri, tots són persones reals. I en el rei, què li has dit? Han acabat de sortir. I què tal, que me'n pot dir? Home, està tot enfurit. Molt malament m'anirà a l'assumpte perquè venia. Deixa'l per un altre dia, que avui no t'escoltarà. Tant i tant s'ha alarmat que quasi feia flamada. No record cap vegada l'hagi dit tan enfadat. Aquest dels xavis que et dic m'envia a fer-lo venir. Per això que se vol sentir, no sé què serà aquest pic. Bé, i tu que em veig tres parlar, que t'apareix mala nova. És per això que m'han donat prova que el rei Messies és nat. Tu em fas estar tot alondrat parlant-me d'aquestes coses. Ja és més cruel per Herodes, que té por del seu regnat. Tu te trobes tot alondrat i et queixes sense raó. Ja és més pas pel meu senyor, si de rei emperador passa pobre desdichat. Vol dir parles francament que les notícies són males? Jo sí. És jo el lloc de cobrar les pertes ànimos que tenc, perquè si això és veritat, jo, tu, tots estan perduts. Quant d'imperis hi ha hagut per altres reis conquistats? I quedaran destronats i de ningú recuits. De tot el món avorrits, serem un desemparat. Tu vas perdent el coratge. I el Messies no han trobat? Animat? Que no el força, que tot vagi mal viatge. Què voldràs dir que no el va quan prou m'has fet calquetjar? Mira que m'has fet estar una estona ben mal a plor. No ho sé cert, però deixa-ho córrer i vendrà. El que vendrà, això que volen d'assustar, en causa de la nostra torre. No sé com t'ha pogut alterar tant sobre aquesta notícia. Tot home que té un pot de judici hauria fet-lo semblant. Tampoc. No hi ha tant per el que t'acabes de dir. Saps per què parles així? Perquè no mires en van. Sí? I tu el puntets al cap d'allà sense haver-te remenat. I d'això ets habilitat sobre córrer d'aturat. Jo ho fas per guanyar-me el pa. Vamos. Negem per la prou. Sí? Si diu que te'n vas, camina. He de ser a l'oficina, avui em punta les 9. Allò encara em falta un quart i tindràs te per anar-hi. Sí, tu no pagaràs per mi si són jo els que faci tard. Et despaja i tu, no sé quin dels dos, té més coratge. Saps com endús d'avantatge tu, criat, i jo portés? Jo troc que n'hi ha. De diferència, t'esteu en el meu estat. I jo puc dir que quan tu tens llibertat, a mi no em falta llicència. I no estàs en el que va, la diferència és el no. Jo vaja, i ell, majordom. Comanda, tall de portal. Comanda dins i de fora, i si jo avui no entraràs. I jo em preu brinçonat, sense clau, no m'ho veig d'hora. Vamos, paja i majordom, acabau la pantomima. I penseu que la doctrina vos ensenya la humildat.
Vosaltres tingueu germandat i deixeu-vos de renyina. A Sant Capitau los dos al palau poseu de mà i se rancou d'olvidar que se rancou i sa maldat sempre duen mal final. Dau-me sa mà cada qual i lo que has estat, si has estat. Secretari, i de reboure. Secretari, passi-ho bé. Hem de parlar, tindre això per tot. Si no, com a l'arròs, no t'envia de bé. Per això, li vol preguntar per molt com s'han trompat i s'ha descansat del treball del seu camí. I vostè, vol dir tot el que l'ha de passar. Nobles senyors, deu los guard. Que és aquesta novetat que vos t'haran dat part, sense dubte ningú no guard, que en aquesta bona ocasió tindré la satisfacció de saber vostès qui són, lo que cerquen per al món i la seva pretensió. Los tres són rei coronats, que de molt lluny han venut. Per un sant impur mogut, el cel m'ho ha inspirat. Los cors tenim inflamat, com pugui ser gran. I si d'així, vostra majestat, si ha hagut ser l'esquet, d'informar-nos bé on és el meu gran rei que sent-ne. La notícia que m'adona me fa estar molt admirat, perquè no m'han arribat. Vols de tal cosa pregons. Digueu-me, doncs i perdoni, si han vist alguna senyal d'aquesta persona reial, que emprendre els ha obligat un camí tan dilatat, amb temps tan fred i tan mal. Nosaltres hem preparat que per aquest adonient una estrella resplendent i de suma utilitat. D'ara, per ser bondat, que no hi ha un poc de dolor, perquè la seva transacció de cal poder-se que amb el seu gran resplendor il·lumina tot el món. No hi pot dubte que hi haurà hagut la singular meravella d'aparèixer tal estrella, cosa que jo no he sabut. Però que em volen dir que un gran rei s'hi ha anat, aquí pots dificultat i mal d'entendre per mi. Ja pot estar descansat de que ha anat el gran rei promes de Santa Llei, perquè el cel ho ha d'esperar. Això doncs ens ha obligat a venir lo que cercar, per poder-li presentar aquest místic donatiu i el sentiment més viu que el seu peu s'hi ha d'adorar. Notícies, no l'he pogut dar d'anar més si es promes, perquè, és cert, no sé on és, però me'n puc informar. M'anaré a congregar, després, en instant, en moment, la junta més emirent de les dos dos de la gent, per saber d'aquest gran rei el lloc del seu naixement. Si molt fa aquesta mercè, li seran molt agraïts. El seu noble sant de Sitges no tardarà en complir-se. Vagin, pues, a descansar, que estiran molt fatigats. Aquí seran allotjats el meu palau en Don Rà. Sabis de l'Orient, no duen molt bones noves, per mi, el rei vol fer proves que li aniran malament. Paja! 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 Ves i procura que vengui qualte doctor o dos que porti bon or el llibre de l'escritura. I si dubte per ventura del naixement del senyor, el rei podrà llegir-ho tot sa cosa ben segura. Ara vaig a fer venir el més savi de tot sense comunicar-lo res de lo que passa per aquí. S'escriptura ha de dir, ja veureu, un llibre així que bastarà per cansar-lo. Hola, què tal, majordom? Per conversar amb tu venia? Doncs sense més cors de gir ni classe d'impediment, pots explicar el teu intent, que jo el meu t'explicaria. Han passat tres cavallers que paraules dirigien. Tu m'has de dir el que volien aquests homes estrangers. Quan els seran arribat, m'han demanat per entrar i que desitjaven parlar amb paraules tot plegats.
Però en el mateix instant les he preguntat com era venir de tal forma i manera tres màgics de tant en bas. M'han dit que des de l'Orient es treia brillant l'esguia, la qual els anuncia el rei Crist del naixement, i que s'aporta per aquí tan gran aconteixement. Estrella tan resplendent, m'han dit que no pot mentir. Això serà el compliment de les tantes profecies que anuncien que el Messies conquistarà tot l'Orient. No facis aquest parlar, que si et sentit l'emperador. No veus que tal vídeo del rei Messies serà? I per això estàs segur de que has anat a Redentor. Home, la prova millor és l'anunci que han dit tu. L'ostres, m'han dit una estrella tot el camí els ha guiats. Ja és prou venir acompanyats d'una tan gran meravella. Si ets segut al naixement, Herodes el vencerà. Damunt la terra no hi ha un altre rei més potent. Si el Messies Redentor ha de ser l'únic fill de Déu, és immens el poder seu i a tothom superior. Jo que els nostres he parlat, res d'on per cert i segur. Si fos tan increu com tu, sols els hagués escoltat. A mi dones que pensar, duguent aquestes idees. Les escriptures rebràs ho diuen i tot Judà. Vol dir? Tots els jueus creuen que Crist vendrà. I no es cansen d'esperar, fins i tot els homes més impius. Amb les proves que tu em dones, d'algo us està enterat. És que està profetitzat per les més sàvies persones. I tu creus que això pot ser perquè estan mantingut lletres? I doncs, escrites profetes sense verte de fer. I amb aquest nou moviment que per ajudar ja, quasi es pot assegurar que és vengut l'onipotent. Aquest ha de governar a tots els homes de la terra i en els qui li mourà en guerra, sense armes los vencerà. I el Messies que serà? Home esforçat i valent? Serà Déu omnipotent, que per ell fan sentiment el cel, la terra i la mà. En aquest rei d'alegria, si ets cert, jo el vull adorar. Com és possible dubtar si per dir vendran d'ajudar l'anomenen el Messies? Jo desig, sense dir-ho, a mon rei de venir-hi i vol doncs oferir-li per mostrar-li adoració. Un doci que l'emetrà, oferir-li el meu cop primer. I que la vida daré perquè el moment de res l'eterna glòria em pot dar. I dona, home adorar en aquell rei de dos dies. Jo val més que triat sia de Jesús i de Maria que d'un mal emperador. Ara vull venir doctors, no sé què consultaran. Ara és un rei tan gran que està rodejat de temors perquè és nat un gloriós el qual tots adoraran. Gracias.
dormimos, que és hora de descansar. Esperarà assegut i amb el rei aniré a parlar. Si Magaia es pot apanyar, jo no t'hauria cregut, però el que has assegut sap que hi fa de bon estar. És precís que veríeu on naixerà el senyor, el Messi el Redentor, després me contestareu. Cercareu les profecies i ja li dureu de resposta. Això, ara que m'importa, i haurà de ser d'Imbra Dies. En la santa llei. I això és cosa derivada. I ja ho sap tota la gent. Digue'm-li ara un moment, que duc l'escriptura sagrada. Quin capítol voleu que cerqui? Profecia de Miquel, capítol 5, verset segon. Aquí tenim la profecia. Però ja és el capítol 4. I per trobar el que fa 5, ja la me'n queda una altra. El cap de bé l'hem trobat, el capítol que em masté. I aquí, en el verset segon, Miquel molt diu on naixerà el vell vertader. Doncs anem, anem, que el rei mos ha menester. Bueno, però al cap de res tindrem un mal resultat. I vostès que heu reparat per algunes conjuntures de les santes escriptures que tens allà arribat. Ai de mi, si Cristo és nat, que serà el meu imperi, el meu rei en cautiveri, molt pronta s'ho va mudar i haurà de venir a parar amb la seva misèria. La profecia aquí està. Si vol, bé, se pot llegir. El text comença així. Tu, Belén, terra, Judà, on t'es en diu clar. Del rei Crist el naixement i se pensen que no ment. Però quan això serà, no ho pot demassegurar,
Aquesta explicació a mi em satisfà molt poc. Vostès en diuen el joc i se deixen el millor. Vallen si s'aclararà més aquesta provació. Fixa't el lloc i el dia en què el Messi ja el vendrà. Prendran junta de tots dos i veurà si pot ser. Segons el meu lleal pare, serà molt dificultós. Com has quedat amb el nen? Ho tornarem a consultar. A la cançó de ballar, aquestes que vol que hi ha, són contraris per un rei. Digues, i el rei que t'ha dit? Que hi hem de tornar demà, ha passat demà, ens serà més aclarit. Ja ho crec jo que va estar ben clar. Pas que li ha llegit. T'hi ha quedat compte? Sí, molt, el va penjar d'un pau. I què és molt gros, aquest regal? Gros pont i el barallet. I jo no sé què mos farà. Saps que ja està d'enquadrat. Que bo, el que t'ha donat. I el dos a mi, ja ho sabré. El nom. Amb un llenguatge dubtós, del qual sabré venjar-me. Digues que els senyors van entrar en bola. El rei s'enfada i se manxa i està carregat de por. Per tota aquesta dansa no li durà res de bo. Molt desitjo de trobar la pàtria d'aquest gran rei per els doctors de la llet. He pogut averiguar que, segons la seva llet i el text de profecies, ha de néixer Messies a un poble d'Orient que es diu Belén de Judà, província dels meus estats. Podem anar descansat? Ningú me'l molestarà. Per dir molt regnat, seran tractats com a son senyor, amb gran respecte i honor. Tot molt versat i el rebrà. A Belén de la ciutat, tenen gust a l'irar. Ella ja preguntarà sobre aquest gran rei que és anat. Després que l'hauran trobat, notícies m'han de donar perquè puc anar a prestar-li obediència i a la major reverència el vull jo també adorar. Si volen tropes i guies, també n'hi donaré. Passen doncs el seu camí, que quan hauran adorat el Messi el rei, no sé, nat, torni a passar per aquí. Se s'hi vingui a fer venir, veurem ell i que en dirà, o si me'n consolarà. Perquè ja no em puc sofrir. Estic a punt de morir, de pena i de sentiment. Si et sent aquest naixement, me tenc que desesperar. I no s'hi ha d'estranyar que faci un tort que rebent.
perquè ja se deu pensar que acabarà el regnat. Ell està molt enfadat. Alguna cosa hi haurà. Jo no sé el que serà. Però tantes de consultes no duran bones resultes. O si no, el temps ho dirà. Vaja! Vaja! I ara, què és el que vols? Ben aviat de cridar a Sibila i digue-li que prontament vinc aquí, que Rodes ho ha mandat. Tot el dia té que córrer. Per això acorda el salari. Esclar, bon presidiari, que està tancat dins la torre. Com va? Com estan? Encara no s'ha calmat. Calmat? Amb aquest pollo em calmen com més consulten. No, i de temps que és un torn d'importància i amb el rei he de parlar. Per ara no hi pots entrar. Si vols anir te n'arrença ganant-hi, si vols esperar, espera't. Que jo espero una dona que diuen que ets la més bona per descobrir un secret. Si vols esperar, espera't. I no esperaré. I no molt bé. Això va mal. La cosa és de gravetat. I per mi el rei s'ha pensat que jo no li sóc leal. Que demostra fer venir tanta gent per consultar. Quan jo tot sol li puc dir al seu reina com està. No, i té raó. Qui s'esposa a dir la veritat, el rit noble o potentat, quan la virtut li fa nosa? No està, ja diré, mal de ben pecot sa vida, perquè ara sa perseguida, sa veritat si és un bé. Calla, sa civil la que ja ve. Perquè et pugues defensar i ningú tingues temor, com a rei emperador, la meva espasa buida. No.
sí, contra mi emperador, ho va sentar traïció de venir a perjudicar el meu forat, home! Mar, fons i rius han de cremar, amiguen talment en zona. Ja pot tirar set en sa corona, que en César em va donar. Ai, trist de mi, que faré? Per cert, cridant no seré. La corona se perdrà i mon regnat s'acabarà! Eternament, a l'infel que és tornament, per sempre condemnat. Me'n valdria no fos nat! Thank you.
Deixi un poc a fora, li farem més cafè. Jo us haig de donar un sí com un jo. Senyora, no som, no governa tot el món. Fes venir el meu secretari, prendre resolucions, perquè crec que tantes raons m'han deixat molt al contrari. El rei està molt enfadat. Jo no sé el que passarà, però està molt enfadat. Ara m'anam a cercar. Ja podeu dormir tots a ple. Els perills s'han fet en fort. Si ho he dit francament, això farà mal a fi. Tot aquest fil i bulli acabarà malament. Calla, veuràs com el calmaré. Jo ja sé que el rei qui són. Jo ara l'estranyaré si t'envia l'altre món. Ves, entrec que t'ha de m'estar. Déu guard, vossa majestat. Com ha passat aquesta nit? Mal, secretari. Estic molt trist i molt enfadat. I quan s'acabes ho serà? No m'ho preguntis a mi. Quan es cansa d'obseir, ni xos quina hora es veurà. Que ja no tens secret en l'altra conspiració. A tu et toca saber-ho, que tens hores molt estretes. Sí.
senyor meu... Que allò que vols, sempre m'ha de molestar. Són visites, pot tancar i deixar-me fer tots sols. El capità general de fora està tot en bord i segons he conegut, les coses li van molt mal. Digue-li, canti el moment, quan en quines noves tu. No tenc cap por de ningú, tot el poble està content. Ses coses van mal, molt mal. Se civil i els doctors ja la farà furiós. I ara se'n ve general que el farà gojós. Vols dir, senyor general, que el rei està perillós? Som molts els sublevadors que el nostre rei volen mal. Digue'l, senyor general, i això, que fa molts dies? Trets que han anat al Messies i des d'aquí tot va mal. Per això he vist aquí que hi ha un gran moviment. I que ha estat? Fes passar gent, secrets, anar i venir? Ja he estat per aquí de fora i estonen els portals. He vist reis, gent molt formal, que han dit venien d'en fora. I aquesta entrat serà bo que han anat al Redentor. Ja per allò esperador supos que n'està enterat. Jo què sé, tot el poble. Sublevat. Tot el poble sublevat contra mi, majordom, mai a dir si puc entrar aviat. Si duim molt mala nova, així com el rei se troba, no sé com vol anirà. Ha dit que podeu entrar. A l'ordre de vosència, tota la força aquí està. Aquí té el seu capità per servir-lo en referència. Digue, i no res per a prequirar el moviment? Ha vingut molta gent, però no sé el que ha estat. Jo tenc tota la ciutat en gran revolució, cridant per cada cantó que el rei més hi ha anat. Vol dir la dicció entenguda del nou rei anunciat, que estava profetitzat pels profetes Xavanguda. L'antiga ja és caiguda. El nou rei serà escoltat. Pues tu com a capità, per servir en aquesta minyó, voldràs que l'emperador sàpiga que no el vol semar. Així fas compte dir-li, perquè aquest minyó que ara ve és fill de Déu Verdader i autor de la nova llei. Pues jo com a general dic que roman castigat i el mateix tema restat, fins que no et dispondrà que tu mereixes de gollar junt de l'art i llibertat. Soldats! Això per mi és impossible, faltar el Montrey pel Messies, tant tu com el Dimbrou Díaz, tindré una mort terrible. Dur-lo de gollar! Senyor, no podem dormir. Ja van reu per centrar el poble, tot en massa diu que ja no vol servir. Programa un altre rei que liderà pau i festa, pa, vi, can i bona festa. Tot prou més amb una llei. És preciso prendre mi de forces que siguin severes, per llevar el que estimen, que el rei se desperdi. Perquè si no, la corona del nou rei tan desitjada del canvi s'ha arrencat, si el mal remei no dona. Si el rei més que s'ha anat, ara és fàcil de trobar. Més tard, ell s'apuntarà i no respon a l'estat. Si es passa que em va donar com a menombrar general, la batalla que em fa, el Messias vencerà. Però, Obama apareix i no hi ha un altre remei. Senyor, te aconsell que si cal s'ho faré. Què te pareix, secretari? Ja hi puc estar ben confiat amb un poble que està alçat a favor d'aquest contrari. Qual és el remei que hi ha per ja mantenir la pau? Digue-ho, general, digue-ho, i el moment s'aplicarà. En seguida m'agradaria, sense contemplacions, de gollar tots els minyons de 12 anys i d'un dia. Estén el decret, segons diu el general. Però, senyor, i quin mal li han fet aquest ninat? Escriu, que tu poc t'importa, que m'hagi de costar pel meu tron a conservar. Se sang de tot aquest poble. Senyor! Ah, ja s'ha acabat. Recorda't que som el teu rei. I que per mi, la meia, és la meva voluntat. Per evitar un gran mal a tots els meus...
fer testiera la seva felicitat general, que veu mostrada. Se vos serà recompensada si salveu el meu estat. Aquí, un decret teniu. Anau, feu-lo executar, que quan el sol s'apondrà, a dins quan l'hem d'ajudar, cap nen ha de quedar viu. Quan la pàtria està afligida per algun conquistador, tots els seus fills mostren valor. Per ell donen la vida. Soldats, siau valerosos. No temeu, no el Messies. Jo promet que dins dels dies tornarem victoriosos. De Lloret, de sempre viva, corones em portareu. Digueu tot amb el teu. Viva el rei! Viva! Viva el rei! Viva! Gran castellà i docent. Però ara, no ho veieu, el fill de Déu i el drac, i tu vés un arribat i tinc de servir-lo. I tu, que t'has sublevat contra el teu emperador, a ser la cosa major, demà tot sé que m'has dat, ai de mi, seré tractat com un mil emperador. Soldats, duia la balla! Atolondrament ser vivament del meu cor. Mon general contra jo, això és excessiu torment. Com pot ser que el general abandoni sa majestat davant d'aquest entorxat que ha guanyat en bon combat una batalla campal? Ai, vaja, i quina derrota. Me considero destronat. Si el rei Messies és nat, a mi em causarà la mort. No té valor ni cornort. He de morir condemnat. Descans, vostra majestat, que sempre defensaré i si em porto moriré el més col combat. Res podrà sentir contra mon rei, senyor. Ànimo, emperador, que aquí endavança a morir. Sí, endavança a morir. Morir a l'home cert. Veig l'infern obert que vol fer festa de mi. Veig un poble que està alçat a favor d'aquest nou rei. I a mi, com un trasto vell, me tenen despreciat. Ai de mi, despreciat. Ser tractat com mon cor per tenir gran torment. Des de que n'he de fer tant, se mor de tants innocents. La sang, sens dubte en els cels, crida venjança. Ja hem perdut l'esperança, s'ofresca dolors més prens.
o me l'hagi no fos nat. Per tant, quan m'hem morit, vaig tenir pena per ti, per tota una eternitat. Rabiós, desesperat. Oh, dimoni enganador, teniu de mi compassió. He estat un mal emprenedor, perquè m'havia enganat. Vaig, l'infant preparat, que vols que festa de nit. Me cremaré eternament, se dirà públicament, per quan que jo estàs. Anem a molt damunt la terra, o m'ho diran a com jo. I quan no fem el teu, el rei era el centre viu perquè el pont era del nan. Jo sempre he pensat que el dimoni es enduria. Aquella cova i el rei Messies trobareu. Entreu, veureu mare i don rei, el cap perit un infant, cosa de gran meravella.
aquest infernal llutvent i obrir les portes del cel on tots podem entrar. Jo vos adoro, Jesús meu, i vull sempre donar-vos. Encens ben que oferir-vos perquè sou vostre de Déu. Veure passar molt de greu vostres supremes d'entesa, en tal extrem de pobresa dins d'un estat de vejat, o que et sents de caritat, o senyor de gran finesa. Los vostres peus postrat, adorar-vos m'atrevet i mirre vos oferet. Oh, verbo etern nomenat, el cor ten penetrat de pena considerat, que en mirant amb el samà, vostre cor després de mort, aquells qui tindran el cor de dur-vos sepultat.
junts, gràcies per la vostra assistència, gràcies per els vostres aplaudiments i gràcies a totes aquelles persones i institucions que han fet possible aquest espectacle. I ara, tots junts, cantarem 25 de desembre.